Aquesta setmana us presentem la novetat, Robin Hood, una pel·lícula protagonitzada per Russell Crowe, on interpretarà a un heroi conegut amb el nom de Robin Hood. Aquesta nova aventura de Robin Hood explica la història d'un magnífic arquer, preocupat per salvar la seva vida, que està al servei del rei Ricard i lluita contra les tropes franceses. Quan Ricard mor, Robin es trasllada a Nottingham, una ciutat dirigida per un xèrif corrupte que exigeix impostos exorbitants. Rise again until lambs become lions. Recordeu, aquest dijous Robin Hood, a Moticines Sucre. Podeu aconseguir les entrades a la guixeta dels cinemes o a la web.